Això suposa un perjudici econòmic i social, és a dir, econòmic per restaurants, perquè hi ha més de 70 famílies que hi fan feina i viuen d'aquests restaurants, i després les 22 casetes, que són 22 famílies que també perdran la seva caseta i el seu patrimoni. És a dir, això s'ha de tenir molt en compte. Que la gent d'aquí vol seguir mantenint aquests poblets, aquests restaurants, que han de mantenir el que hi ha, i que basta ja d'aquesta guerra de voler tomar tantes coses de primera línia i anem a fer feina per trobar una solució per mantenir tot això en marxa.